Hola, veus, detingut un jove de 21 anys de nacionalitat albanesa per cultivar 1.000 plantes de marihuana d'uns 60 centímetres d'alçada a l'interior d'un habitatge del carrer Mestre Tàpies al municipi de Montoliu de Lleida, al Segrià. La investigació es va iniciar a finals del mes de febrer després de tenir constància que s'havia detectat un consum excessiu de subministrament elèctric en un edifici del municipi. A més, els veïns de la zona van informar als agents que durant les nits s'escoltaven sorolls de maquinària de ventilació i una lleugera olor a marihuana. Arran d'aquests fets, els Mossos van muntar diversos dispositius de vigilància, els quals van confirmar la sospita que a l'interior de l'habitatge hi havia una plantació indoor de cànnabis. En accedir a l'interior, els agents van comprovar que al lloc de la plantació hi havia una instal·lació elèctrica amb lampades, un sistema de rec amb un gran dipòsit d'aigua, equips d'aire condicionat i un sistema de ventilació i d'extracció d'aire per evitar que la forta olor de les plantes arribés a l'exterior de l'edifici. A més, es va comprovar que aquesta estava connectada de forma fraudulenta a la xarxa elèctrica de subministrament. El detingut ja ha passat a disposició judicial acusat d'un delicte contra la salut pública i un altre de defraudació de fluid elèctric.